Estem en construcció, volem realment un canvi, la gent està molt il·lusionada, jo penso que l'acord la, amb Esquerra Unida i altres confluències ens donarà a, a que realment es produeixi eh, al final aquest canvi. Venim a regenerar democràticament, no? és a dir, aquí no és eh, PP i la resta, sinó realment el canvi, la regeneració democràtica respecte a les eh, polítiques d'austericidi i retallades que hem viscut eh, davant de les polítiques del PP. No? Important, a altros ens hagués agradat haver arribat a un acord amb el PSOE, però el PSOE va mirar cap a la dreta, va firmar un acord amb Ciutadans, que a la fi no sumaven i no han volgut mirar la suma de, pues, de Podem, d'Esquerra Unida i totes les for altres formes, eh, forces polítiques de Catalunya i del País Basc que podrien donar una suma no? al respecte